deixem mitja dormida, desperta de seguida, cada dia al dematí, cantant el Quiqui. Quiqui Ràpid, el podcast del Quiquiriquic. Bon dia, què tal? Com esteu? Benvinguts, benvingudes, benvingudis al Quiqui Ràpid, al vostre Ponme un vodka! A aquestes hores del matí posa'm un vodka, vinga, el vostre vodka preferit. No, quina manera de merda de començar l'episodi. El vostre podcast express preferit. El vostre vodka preferit, doncs, deu ser el del Mercadona perquè sou pobres. Que gratuït. Que gratuït, això? Com si tingués públic de 18 anys. Gratuïtíssim. No. Què tal? És que he començat amb un mal peu avui. Amb un mal peu estic començant. Tornem? Sí? Bon dia. Què tal? Com esteu? Benvinguts, benvingudes, benvingudis al Quiqui Ràpid, el vostre podcast express preferit. Avui vinc una altra vegada. He dit en un episodi que no pots tenir aquestes crosses dient avui vinc a parlar i ho torno a fer. No tornaré a l'episodi del Tripi, vale? Va ser terrible allò, va ser terrible. No tornarem a aquell episodi, d'acord? Però vinc a parlar. Quan? Avui vinc a parlar. Joder! Escolteu una cosa. Vosaltres, com jo, com tothom, teniu coses? Què vols dir si tenim coses? Clar que tinc coses, tinc bolis, els bolis són una cosa. Sí, els bolis són una cosa. Tota la raó del món. Vull dir. Ara m'explico. Hi ha coses que feu de forma sistemàtica perquè sí? Per exemple... és igual, és que no donaré més voltes. No donaré més voltes, això no és el 92. Vosaltres teniu una cara de fotos? És això el que volia. Vale, jo anava a fer una volta aquí, xambala, puja, baixa... No, teniu cara de fotos? És que hi ha molta gent que té cara de fotos, jo crec que tinc cara de fotos, vale? Que jo crec que tinc cara de fotos, almenys en un temps vaig tenir cara de fotos. Amb els braços creuats les fotos surten millor sempre perquè... No, de debò. Mira, torno a creuar els braços pels que ho estigueu veient en vídeo. De fet, això ho dic pels que no ho estigueu veient en vídeo. Teniu cara de fotos? És que hi ha molta gent que té cara de fotos. Són moltes les persones els que tenim cara de fotos. I crec que hem de parlar-ne. Hem de seure, hem de quedar, hem de fer unes birres i parlar de per què tenim cara de foto. És que les fotos són un tema, És que les fotos són una cosa. És que és molt difícil sortir bé en una foto si estàs mirant en càmera. Si algú et fa un robado amb el zoom allò ben posat i tal i qual, la persona més lletja del món és guapíssima. Increïble. Però una foto, sent conscient de la foto, posant a la foto, amb els nervis que implica de... No, és que he de quedar bé en aquesta merda, Problemes, molts problemes. I això fa que tinguem cara de foto, que hi hagi una cara nostra que normalment no existeix a la vida real, però la fem servir per les fotos. Hi ha gent que posa morritos, que dius, tu no vas així per la vida, com si t'estiguessis fent un piti enorme al vell mig de la boca. Hi ha gent que ensenya totes les dents com si fos un cavall, per exemple. Hi ha gent que fica els llavis cap endins, com si acabés de fotre's una cullerada de cacau 100% a la boca. Hi ha gent que es posa molt seriosa i molt tensa. Foto! Sembla que s'estigui cagant aquesta persona. Ai, quantes coses. Quina és la vostra cara de foto? Teniu cara de foto? Necessito saber si teniu cara de foto. De fet, espero que m'envieu... O sigui, que ompliu el WhatsApp del programa a fotos, a saco de fotos, de gent dient la meva cara de foto és aquesta i m'envieu una foto vostra amb cara de foto. Jo em comprometo a posar la meva cara de foto al proper Quiquiriquic. El Quiquiriquic que es faci després de l'emissió d'aquest episodi, faré la cara de foto. Però clar, a canvi vull que envieu fotos vostres dient aquesta és la meva cara de foto i les anem veient totes. Aquí tothom, totis, posant la nostra cara de fotos, perquè estic segur que tu, estimada persona que ets a l'altra banda veient això, també tens cara de foto. I és possible que la teva cara de foto et faci vergonya, perquè dius, és que no és la meva cara, és que la meva cara és un amic, és que no, jo no poso mai aquesta cara només a les fotos. Llavors estàs enganyant, amic.
estàs enganyant a la gent que t'està veient només per internet. Després hi ha la gent que no dona mai la cara, però això és un altre tema, no passa res. Bueno, sí que passa, però és igual. No és el tema de parlar avui. Avui hem vingut a parlar de la cara de fotos, perquè espero que si era eres tu que m'estàs escoltant i o veient, eres una persona que no eres conscient de tenir cara de fotos, hagis reflexionat, hagis anat a buscar fotos teves, hagis anat a imaginar-te el moment en què fas una foto i hagis dit ah! Ah! El gran Car tenia raó. Tinc cara de foto. Tinc cara de foto. I merda. Perquè quan ho saps, quan te n'adones que tens cara de foto, merda. Tenir cara de foto, tot això, vull dir, la cara que posem quan ens fan una foto, no que la nostra cara sembli... Saps? No, tinc la cara quadrada amb un cercle al mig i la foto... No, bueno, m'heu entès, oi? No cal donar aquesta explicació de merda. Gràcies. A tot això, per tancar el programa, us regalo. He vist un reel avui a Instagram d'una màquina d'aquesta de gachapon del Japó. La màquina aquesta que poses €1 i gires i surt una bola amb una sorpresa, el huevo Kinder, doncs de fotos de gent aleatòria. Tu poses la moneda, gires i surt una boleta que l'obres, destapes i hi ha la foto d'algú random. I, bueno, doncs molt bé, fantàstic. Per què no, saps? Te la poses a la cartera i dius, no és el meu tiet. I a jugar. Crec que aquesta màquina seria xulíssim tenir-la aquí, perquè tremendo vídeo per YouTube faria si tinguéssim aquesta màquina. Gastaria a saco de diners traient fotos i després no sé què em faria tot això. Les cremaria, potser, a veure si purifiquem ànimes, no ho sé. Amics, amigues, gràcies per haver escoltat avui el Quiqui Ràpid. Espero que hagueu reflexionat. Avui el meu objectiu era fer-vos reflexionar i que sigueu conscients que teniu, perquè sí, la teniu, cara de foto. Missatges de WhatsApp al 644 82 17 15 amb les vostres fotos amb cara de foto i divendres al Quiqui les veiem, les repassem i ens riem de tots nosaltres una miqueta. Que vagi molt bé i xau. Like i subscripció també. Adéu. El Quiqui Ràpid és el podcast del Quiquiriquic, el millor matinal de Catalunya que pots veure en directe a Twitch cada divendres a les 8 del matí.